I has anat a missa fa poc, no? A Montserrat? Sí. Ja vas posar-me un ciri? Vaig encendre 4 o 5 ciris, Explica-li què ens va passar a Montserrat, va. Com va anar a Montserrat? Explica-li. Vols que t'ho digui, són farts de riure. Per què? Aquest va dir que havíem d'anar a Montserrat, que havíem de filmar no sé què, no sé quantos. Sí, vam anar a Montserrat. Però què li havien dit? Que havíem de filmar, aquest no pot filmar res. No ho puc Que l'endemà del telèfon i diuen, no ha servit per res allò. Diu, per què? Diu, perquè no has filmat res del que et vam dir. Vaig haver de tornar a anar a Montserrat. No ho puc creure. A tornar a filmar tot. A molt poc ho vaig pensar amb aquell cremallera, que aquell cremallera ja has posat mai, amb aquell cremallera. No. No hi pusis perquè fa molta por. Sí o no? Passa ben bé. Arran. Arran no el sents, però arran, allò el sentim per a qualsevol cosa, Ja. Això no ho direm. Això no ho direm. Això no ho direm. Home, també es dia d'amistat,